Hola, bona tarda. Soc l'Òscar Esteve, en tenim d'Igualtat i Drets Civils de l'Ajuntament de la Perpètua. Encetem una nova campanya per la erradicació de les violències masclistes a l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda. I avui, aquesta tarda, ens acompanya l'Aaron Fernández de l'entitat AIGER per parlar de la responsabilitat dels homes en la prevenció de les violències masclistes. Així que et saludem. Hola, bona tarda, Aaron. Què tal? Hola, bona tarda. Què tal, Aaron? Com anem? Molt bé, molt bé. Encantat d'estar aquí amb vosaltres i de poder compartir una mica de coneixement en relació a la violència masclista i els homes. Molt bé. Bueno, nosaltres des de l'any passat estem intentant canviar una miqueta la perspectiva i la mirada, que també es demana la ciutadania, de trobar maneres de responsabilitzar els homes en les accions que fem des de l'Ajuntament i a través de la ciutadania, no? I crec que vosaltres, com a entitat que treballa sobretot el paper dels homes, és molt important perquè també s'està canviant, no?, aquesta perspectiva de com treballar coses amb els homes, no?, per aquesta percepció. Així que, bueno, doncs encantat. Jo crec que amb AIG s'ha fet coses en el passat, i anirem fent més coses perquè, bueno, que és important aquesta visió, no? Així que, si vols, comencem amb la xerrada i bueno, doncs, gràcies a tothom. Sí, sí. Una gran abraçada, d'acord? Sí. ¿Vale? Nosaltres també, com molt contents de que ens convideu i de que poseu també aquesta mirada, no?, les polítiques d'igualtat que es fan. I res, ara començarem a explicar una miqueta. Doncs moltes gràcies per ajudar-nos, d'acord? ¿Vale? Una abraçada. Vale. Gràcies, Òscar. Doncs comparteixo pantalla. Perquè així posarem un PowerPoint que hi ha imatges i potser és una mica més amè la intervenció. Això, una mica que el que deia al principi, no? Molt, molt content, no? Estem molt contents de que l'Ajuntament de Santa Perpètua ens hagi convidat per poder una mica posar aquesta mirada també, no?, dels homes en relació a la prevenció de les violències masclistes. Com deia l'Òscar, nosaltres venim d'Homes Igualitaris, vale? AIG Catalunya. AIGE és una associació a nivell estatal que porta com 20 anys treballant el tema de la masculinitat, de la justícia de gènere i la prevenció de les violències masclistes, específicament amb homes, no? I nosaltres ara mateix té un funcionament federal, no? Hi ha diferents nuclis arreu de l'estat espanyol d'homes que estan treballant aquests temes. I a Catalunya hi ha com el primer nucli, diguem, no?, federal, que és Homes Igualitaris i AIGE Catalunya. I nosaltres, bàsicament, aquí teniu, no?, informació de les xarxes socials i bàsicament, nosaltres treballem des de tres eixos concrets, no?, que té a veure amb el treball personal, amb els grups d'homes. De fet, AIGE, inicialment a Màlaga, sorgeix, no?, arrel d'un grup d'homes i un grup d'homes que es planteja que allò que estàvem treballant en lo privat, aquella transformació de la masculinitat, no?, i de les seves pràctiques que estàvem fent en l'àmbit privat, no?, o en l'àmbit quotidià, ho volien treure fora més a nivell polític i social, no? Des d'aquí van crear l'associació i es comença a fer, doncs, també intervenció social, investigació, no?, incidència política i activisme, no? Doncs, per exemple, no?, el 21 d'octubre fem unes accions al carrer on els homes es posicionen públicament contra les violències, no?, una mica per sensibilitzar i per generar una mica aquesta també incidència i activisme social, no? Llavors, bueno, si voleu a la web trobareu que fem diferents coses, grups d'homes, tallers, xerrades, formacions, no? Per exemple, tenim aquest programa Reset, que fem una formació a joves, no?, a nois joves o socialitzats com a homes, perquè puguin fer aquesta formació i puguin ser agents actius del canvi. Doncs, bueno, diferents accions que portem a persones que siguin rellevants, no?, a nivell de les masculinitats i el treball per prevenir la violència masclista. I, bueno, grups d'homes, la trobada catalana de grups d'homes que fem regularment. Bueno, diferents coses, no?, una mica per treballar el tema de la justícia de gènere, el tema de la igualtat i la prevenció de les violències masclistes, específicament amb els homes, no? I una mica el que avui farem serà això, parlar de quina manera els homes ens podem corresponsabilitzar d'aquesta violència i què podem fer per poder prevenir-la amb l'objectiu final de poder erradicar-la. Sí? Volia començar una mica amb quatre comentaris
previs que crec que són importants, no? El primer de tot és que això de les masculinitats, parlar de masculinitats amb aquest terme que actualment s'utilitza més, que és noves masculinitats, amb el qual nosaltres no ens trobem molt còmodes, no? Perquè no són noves, sinó que sempre hi ha hagut homes, no? Que han estat fora una mica de la normativitat de gènere. Per tant, noves no ens encaixa, perquè a vegades també no tot el nou significa un canvi de l'arrel, sí? Per tant, no ens sentim molt còmodes i parlem més de masculinitats dissidents o masculinitats alternatives, positives, crítiques... Bueno, en definitiva, el que volia comentar és que això de les masculinitats neix amb el feminisme, no? És el feminisme o els feminismes que posen sobre la taula la importància de treballar els homes i posa una mica en el centre també el fet de que, per exemple, la violència masclista no és un problema de les dones, sinó un problema dels homes que pateixen les dones, no? I el fet mateix de que el feminisme treballi amb el gènere significa que també estan treballant amb els homes, perquè el gènere no es pot entendre si no és en relació, sí? Quan ens referim al gènere, ens referim a aquest concepte, no? que té a veure amb com les persones, no? En funció del sexe amb el que naixem, sí? Automàticament es genera una sèrie d'expectatives socials que tenen a veure amb rols i estereotips en funció del sexe, no? Creant com identitats concretes, rígides, no? Que no ens permeten com desenvolupar-nos personalment i que després això doncs, tenen grans implicacions a nivell social. Sí? Llavors, volia començar una mica d'això, que és una mena també com de demanar permís, no? Per poder parlar des del reconeixement de que estem aquí doncs, gràcies al feminisme, no? I de fet, gran part dels homes que estem activament treballant per prevenir la violència masclista, per treballar el tema de les masculinitats, estem aquí perquè en la nostra trajectòria vital hi ha hagut diferents dones feministes, no? Que ens han posat una mica, o ens han confrontat, o ens han posat un mirall davant perquè comencessin nosaltres a revisar tot allò que té a veure amb la masculinitat, no? Llavors, aquesta idea és una de les primeres que vull posar sobre la taula, sí? I una segona, que sembla una mica de sentit comú, i és que els homes també tenen gènere. Sí, aquesta frase de Simone de Beauvoir, no, que deia que les dones no neixen, sinó que es fan, doncs les dones tampoc neixem, sinó que també ens construïm, no? I això, que sembla una mica de sentit comú, és molt important, perquè una de les eines o de les estratègies bàsiques del poder és que qui ostenta el poder sigui invisible, no? Estigui invisibilitzat, no? I és per això, perquè quan parlem, per exemple, d'orientació sexual, sí? No pensem en heterosexualitat. Normalment pensem, no, en sexualitats, no? Pues alternatives, no, minoritàries, no? Pues pensem en gay, lesbiana, bisexual, etc, no? O quan parlem de raça, sí? No pensem, no, en pensem més en persones racialitzades en el sentit de, no, pues d'altres orígens, no? Pues africanes, tal, no? I això és important perquè és com si, no, els homes blancs heterosexuals no tinguessin ni gènere, ni raça, ni orientació, no? I de fet això significa que el poder queda una mica visibilitzat, no? En aquest sentit, també és important que entenguem, no, que els homes tenen gènere, i això té a veure amb que els homes ens construïm com a homes, sí? I que és un fet cultural, sí? I un fet social. I que això també té implicacions. Té implicacions per a les dones, té implicacions per als nens i les nenes, els infants, i també té implicacions pels propis homes, no? Amb aquesta idea de que també el masclisme té implicacions pels propis homes, sí? I que el canvi, i que trencar una mica amb aquests models de masculinitats tradicionals o hegemònics implicarà també, no? Pues, un desenvolupament dels homes, no un guany, sí. I a la vegada no només té a veure, no, amb el tema de la identitat, sinó que també té a veure, no, amb el tema del poder i el privilegi, no? Llavors, també ens agrada començar amb aquesta idea, no, de que existeix una relació d'opressió, no, entre els homes i les dones, sí? Però a més, també des d'una mirada interseccional podem veure que hi ha més factors
que interfereixen, no?, en la realitat i en la vida de les persones. Des del feminisme, no?, s'ha fet un treball des del feminisme postcolonial, no?, en el sentit d'entendre que les dones són diverses, que no hi ha una única manera de ser dones, no? I amb els homes sembla que tots els homes són iguals, no? Llavors, per tant, és important tenir en compte, no?, aquesta mirada, tenir en compte aquesta mirada interseccional per entendre, no?, com podem estar en llocs de privilegis, no?, i com això genera una relació de dominació i moltes vegades, no?, podem oprimir o ser oprimits també, no? I això ens ajuda una mica a entendre, per exemple, no?, que un home, no sé, un home del Marroc, per exemple, sí, en el Marroc té un joc de privilegi, no?, molt més gran del que pot tenir aquí en Espanya, no?, per exemple, o a Catalunya, no? És una persona que està racialitzada, no?, i el lloc de privilegi és la raça blanca, diguem, no? I aquí doncs estarà en un lloc de privilegi com a home, no?, però de dominació i opressió des de la raça, no? Això és molt important quan després fem intervenció amb els homes, no?, i quan parlem de privilegi, no?, perquè a vegades quan fem alguna intervenció nosaltres, no?, en espais que, per exemple, podem treballar amb homes, no?, que estan en situació d'atur, no?, doncs quan li plantegem que els homes com a sexe i gènere, no?, tenim un privilegi i oprimim a les nostres companyes dones, no?, doncs a vegades és difícil d'entendre, en el sentit que doncs, bueno, doncs, soy una persona immigrante, no llego a fin de mes, no?, i a vegades com aquest discurs és difícil, no?, per això tenir aquesta mirada a vegades ens ajuda. Sí? I una altra cosa que volia comentar, no?, és que des d'aquesta idea, no?, de que és el feminisme el que posa a la taula, no?, el fet de que tenim que fer alguna cosa, tenim que revisar, tenim que fer un treball important per implicar-nos, no?, en el tema de la justícia de gènere, a nosaltres ens agrada molt aquest concepte de la incomoditat productiva. Sí? És a dir, el que avui parlaré, el que avui diré, segurament per a moltes persones, per a molts homes en concret, no?, serà incòmodo. Sí, generarà incomoditat, no? I a vegades, quan comencem els homes a treballar el tema de la violència, fins i tot en algun punt, no?, pot ser com abrumador. Quan tu prens consciència del nivell de violència que poden estar patint les teves companyes de feina, les teves parelles, mares, germanes, el que sigui, no?, moltes vegades és abrumador, no? Si fem, per exemple, una revisió, no?, ahir jo precisament estava en una taula d'Oient, una taula rodona sobre violència sexual a la infància, no?, i quan comença a anar, anem a veure l'últim mes quines notícies, no?, i comença a enumerar notícies en relació a les violències sexuals a la infància que han comès, sobretot, en la seva majoria, en un 90% homes, doncs això és abrumador, no?, o quan preguntem, no?, a alguna companya nostra del nostre voltant, quin és el nivell de violència que pateixen, no?, i comencen a explicar-te quantes violències al llarg de la seva trajectòria vital han viscut, violències masclistes em refereixo, han viscut, doncs moltes vegades això és abrumador, no? Llavors, des d'aquesta incomoditat, no és una incomoditat que ens porta la culpa, no?, i ens paralitza, sinó és una incomoditat que ha de ser productiva, és una incomoditat que ens ha de portar una mica a la responsabilitat, no?, a fer-nos càrrec una mica de la situació i començar a generar canvis en les nostres pràctiques diàries, no?, i a la nostra pròpia identitat, a les nostres pròpies relacions, una mica per intentar allunyar-nos, no?, de la violència i ser corresponsable, no?, en la construcció d'un món que sigui més just, no?, en aquest sentit. Llavors, aquestes quatre idees crec que ens acompanyaran al llarg d'aquesta estoneta que estarem, i crec que són com importants que les tinguin com en compte des de l'inici. Sí? Bueno, una mica en principi estem aquí perquè volem parlar de les violències masclistes, no?, i perquè estem dins dels actes del 27 de novembre. Llavors, una mica el que deia l'Òscar crec que és com molt important, no?, de començar a posar la mirada no només en les dones, sí?, com a subjectes, no?, que reben aquesta violència, sinó també en els homes, no?, que és com la part del problema. Sí? És a dir,
escoltem molt, no?, aquest missatge que el feminisme ens llança, no?, ens volem vives, sí? I la pregunta també seria és, i com els homes volem a les dones? Les volem oprimides, les volem violentades, de quina manera les volem, sí? I a la vegada, com ens volem nosaltres, com a homes, no?, com a grup, diguem, no?, com sí? Què volem fer? Hola, bona tarda. Soc l'Òscar Esteban, tenim d'Igualtat i Drets Civils de l'Ajuntament de la Perpètua. Encetem una nova campanya per la erradicació de les violències masclistes a l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda. I avui, aquesta tarda, ens acompanya l'Aaron Fernández de l'entitat AIGE per parlar de la responsabilitat dels homes en la prevenció de les violències masclistes. Així que et saludem. Hola, bona tarda, Aaron. Què tal? Hola, bona tarda. Què tal, Aaron? Com anem? Molt bé, molt bé. Encantat d'estar aquí amb vosaltres i de poder compartir una mica de coneixement en relació a la violència masclista dels homes. Molt bé. Bueno, nosaltres des de l'any passat estem intentant canviar una miqueta la perspectiva i la mirada que també es demana la ciutadania de trobar maneres de responsabilitzar els homes en les accions que fem des de l'Ajuntament i a través de la ciutadania, no? I crec que vosaltres, com a entitat que treballa sobretot el paper dels homes, és molt important perquè també s'està canviant, no?, aquesta perspectiva de com treballar coses amb els homes, no?, per aquesta prevenció. Així que, bueno, doncs encantat. Jo crec que amb AIG s'ha fet coses en el passat, però anirem fent més coses perquè, bueno, que és important aquesta visió, no? Si vols, i comencem amb la xerrada i bueno, doncs gràcies a tothom. Sí, sí. Una gran abraçada, sí. Vale? Nosaltres també, no? com molt contents de que ens convideu i de que poseu també aquesta mirada, no?, les polítiques d'igualtat que es fan. I res, ara començarem a explicar una miqueta. Doncs moltes gràcies per ajudar-nos, vale? Una abraçada. Vale. Gràcies, Òscar. Doncs comparteixo pantalla, perquè així posarem un PowerPoint que hi ha imatges i potser és una mica més amè la intervenció. Això, una mica que el que deia al principi, no? Molt, molt content, no? Estem molt contents de que l'Ajuntament de Santa Perpètua ens hagi convidat per poder una mica posar aquesta mirada també, no?, dels homes en relació a la prevenció de les violències masclistes. Com deia l'Òscar, nosaltres venim d'Homes Igualitaris, vale? AIG Catalunya. AIG és una associació a nivell estatal que porta com 20 anys treballant el tema de la masculinitat, de la justícia de gènere i la prevenció de les violències masclistes, específicament amb homes, no? I nosaltres ara mateix té un funcionament federal, no? Hi ha diferents nuclis arreu de l'estat espanyol d'homes que estan treballant aquests temes. I a Catalunya hi ha com el primer nucli, diguem, no?, federal, que és Homes Igualitaris IG Catalunya. I nosaltres, bàsicament, aquí teniu, no?, informació de xarxes socials i bàsicament nosaltres treballem des de tres eixos concrets, no?, que té a veure amb el treball personal, amb els grups d'homes. De fet, a IG, inicialment a Màlaga, sorgeix, no?, arrel d'un grup d'homes, i un grup d'homes que es planteja que allò que estaven treballant en lo privat, aquella transformació de la masculinitat, no?, i de les seves pràctiques que estaven fent en l'àmbit privat, no?, o en l'àmbit quotidià, ho volien treure fora més a nivell polític i social, no? I des d'aquí van crear l'associació i es comença a fer, doncs, també intervenció social, investigació, no?, incidència política i activisme, no? Doncs, per exemple, no?, el 21 d'octubre fem unes accions al carrer on els homes es posicionen públicament contra les violències, no?, una mica per sensibilitzar i per generar una mica aquesta també incidència i activisme social, no? Llavors, bueno, si voleu a la web trobareu que fem diferents coses, grups d'homes, tallers, xerrades, formacions, no? Per exemple, tenim aquest programa Reset, que fem una formació a joves, no?, a nois joves o socialitzats com a homes, perquè puguin fer aquesta formació i puguin ser agents actius del canvi. Doncs, bueno, diferents accions que portem a persones que siguin rellevants, no?, a nivell de les masculinitats i el treball per prevenir la violència masclista. I, bueno, grups d'homes, la trobada catalana de grups d'homes que fem regularment.
Bueno, diferents coses, no? Una mica per treballar el tema de la justícia de gènere, el tema de la igualtat i la prevenció de les violències masclistes, específicament amb els homes, no? I una mica el que avui farem serà això, parlar de quina manera els homes ens podem corresponsabilitzar d'aquesta violència i què podem fer per poder prevenir-la amb l'objectiu final de poder erradicar-la, sí? Volia començar una mica amb quatre comentaris previs que crec que són importants, no? El primer de tot és que això de les masculinitats, parlar de masculinitats amb aquest terme que actualment s'utilitza més, que és noves masculinitats, amb el qual nosaltres no ens trobem molt còmodes, no? Perquè no són noves, sinó que sempre hi ha hagut homes, no? Que han estat fora una mica de la normativitat de gènere. Per tant, noves no ens encaixa perquè a vegades també no tot el nou significa un canvi de l'arrel, sí? Per tant, no ens sentim molt còmodes i parlem més de masculinitats dissidents o masculinitats alternatives, positives, crítiques... Bueno, en definitiva, el que volia comentar és que això de les masculinitats neix amb el feminisme, no? És el feminisme o els feminismes que posen sobre la taula la importància de treballar els homes i posa una mica en el centre també el fet de que, per exemple, la violència masclista no és un problema de les dones, sinó és un problema dels homes que pateixen les dones, no? I el fet mateix de que el feminisme treballi amb el gènere significa que també estan treballant amb els homes, perquè el gènere no es pot entendre si no és en relació, sí? Quan ens referim al gènere, ens referim a aquest concepte, no? que té a veure amb com les persones, no? En funció del sexe amb el que naixem, sí? Automàticament es genera una sèrie d'expectatives socials que tenen a veure amb rols i estereotips en funció del sexe, no? Creant com identitats concretes, rígides, no? Que no ens permeten com desenvolupar-nos personalment i que després això doncs, tenen grans implicacions a nivell social. Sí? Llavors, volia començar una mica això, que és una manera també com de demanar permís, no? Per poder parlar des del reconeixement de que estem aquí doncs, gràcies al feminisme, no? I de fet, gran part dels homes que estem activament treballant per prevenir la violència masclista, per treballar el tema de les masculinitats, estem aquí perquè en la nostra trajectòria vital hi ha hagut diferents dones feministes, no? Que ens han posat una mica, o ens han confrontat, o ens han posat un mirall davant perquè comencessin nosaltres a revisar tot allò que té a veure amb la masculinitat, no? Llavors, aquesta idea és una de les primeres que vull posar sobre la taula, sí? I una segona, que sembla una mica de sentit comú, i és que els homes també tenen gènere. Sí? Aquesta frase de Simone de Beauvoir, no? Que deia que les dones no neixen sinó que es fan, doncs les dones tampoc neixem sinó que també ens construïm, no? I això, que sent una mica de sentit comú, és molt important perquè una de les eines o de les estratègies bàsiques del poder és que qui ostenta el poder sigui invisible, no? Estigui invisibilitzat, no? I és per això perquè quan parlem, per exemple, d'orientació sexual, sí? No pensem en heterosexualitat. Normalment pensem, no? en sexualitats, no? Pues, alternatives, no? Minoritàries, no? Pues, per exemple, en gay, lesbiana, bisexual, etc, etc, no? O quan parlem de raça, sí? No pensem, no? Pensem més en persones racialitzades en el sentit de, no? Pues, d'altres orilles, no? Pues, africanes, tal, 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 no? I això és important perquè és com si, no? Els homes blancs heterosexuals no tinguessin ni gènere, ni raça, ni orientació, no? I de fet això significa que el poder queda una mica visibilitzat, no? En aquest sentit, també és important que entenguem, no? que els homes tenen gènere, i això té a veure amb que els homes ens construïm com a homes, sí? I que és un fet cultural, sí? I és un fet social, i que això també té implicacions. Té implicacions per les dones, té implicacions per als nens i les nenes, els infants, i també té implicacions pels propis homes, no? Amb aquesta idea de que també el masclisme té implicacions pels propis homes, sí? I que el canvi i que trencar una mica amb aquests models de masculinitats tradicionals o hegemònics implicarà també, no? Pues, un desenvolupament dels homes, no un guany, sí.
primera vegada no només té a veure, no, amb el tema de la identitat, sinó que també té a veure, no, amb el tema del poder i el privilegi, no? Llavors, també ens agrada començar amb aquesta idea, no, de que existeix una relació d'opressió, no, entre els homes i les dones, sí? Però a més, també, des d'una mirada interseccional, podem veure que hi ha més factors que interfereixen, no, en la realitat i en la vida de les persones. Des del feminisme, no, s'ha fet un treball des del feminisme postcolonial, no, en el sentit d'entendre que les dones són diverses, que no hi ha una única manera de ser dones, no? I amb els homes sembla que tots els homes són iguals, no? Llavors, per tant, és important tenir en compte, no, aquesta mirada, tenir en compte aquesta mirada interseccional per entendre, no, com podem estar en llocs de privilegis, no, i com això genera una relació de dominació i moltes vegades, no, podem oprimir o ser oprimits també, no? I això ens ajuda una mica a entendre, per exemple, no, que un home, no sé, un home del Marroc, per exemple, sí, en el Marroc té un joc de privilegi, no, molt més gran del que pot tenir aquí en Espanya, no, per exemple, o a Catalunya, no, d'una que és una persona que està racialitzada, i el joc de privilegi és la raça blanca, diguem, no, i aquí, pues, estarà en un joc de privilegi com a home, no, però de dominació i opressió des de la raça, no? Això és molt important quan després fem intervenció amb els homes, no? I quan parlem de privilegi, no? Perquè a vegades quan fem alguna intervenció nosaltres, no, en espais que, per exemple, podem treballar amb homes, no, que estan en situació d'atur, no? Doncs quan li plantegem que els homes com a sexe i gènere, no, tenim un privilegi i oprimim a les nostres companyes dones, no? Pues a vegades és difícil d'entendre, en el sentit que, pues, bueno, pues, soy una persona emigrante, no llego a fin de mes, no? I a vegades com aquest discurs és difícil, no? Per això tenir aquesta mirada a vegades ens ajuda, sí? I una altra cosa que volia comentar, no, és que des d'aquesta idea, no, de que és el feminisme el que posa a la taula, no, el fet de que tenim que fer alguna cosa, tenim que revisar, tenim que fer un treball important per implicar-nos, no, en el tema de la justícia de gènere, a nosaltres ens agrada molt aquest concepte de la incomoditat productiva. Sí? És a dir, el que avui parlaré, el que avui diré, segurament per a moltes persones, per a molts homes en concret, no, serà incòmodo. Sí? Generarà incomoditat. No? I a vegades, quan comencem els homes a treballar el tema de la violència, fins i tot en algun punt, no, pot ser com abrumador. Quan tu prens consciència del nivell de violència que poden estar patint les teves companyes de feina, les teves parelles, mares, germanes, el que sigui, no? Moltes vegades és abrumador, no? Si fem, per exemple, una revisió, no? Ahir jo precisament estava en una taula d'oient, una taula rodona sobre la violència sexual a la infància, no? I quan comencen a dir, anem a veure l'últim mes, quines notícies, no? I comença a enumerar notícies en relació a les violències sexuals de la infància que han comès, sobretot, en la seva majoria, en un 90% homes, doncs això és abrumador, no? O quan preguntem, no, a alguna companya nostra, del nostre voltant, quin és el nivell de violència que pateixen, no? I comença a explicar-te quantes violències al llarg de la seva trajectòria vital han viscut, violències masclistes em refereixo, han viscut, doncs moltes vegades això és abrumador, no? Llavors, des d'aquesta incomoditat, no és una incomoditat que ens porta a la culpa, no? I ens paralitza, sinó és una incomoditat que ha de ser productiva, és una incomoditat que ha de ser, que ens ha de portar una mica a la responsabilitat, no? A fer-nos càrrec una mica de la situació i començar a generar canvis en les nostres pràctiques diàries, no? I en la nostra pròpia identitat, en les nostres pròpies relacions, una mica per intentar allunyar-nos, no, de la violència i ser corresponsable, no, en la construcció d'un món que sigui més just, no, en aquest sentit. Llavors, aquestes quatre idees crec que ens acompanyaran al llarg d'aquesta estoneta que estarem i crec que són com importants que les tinguin com en compte des de l'inici. Sí?
Bueno, una mica en principi estem aquí perquè volem parlar de les violències masclistes, no? I perquè estem dins dels actes del 27 de novembre. Llavors, una mica el que deia l'Òscar, crec que és com molt important, no? de començar a posar la mirada no només en les dones, sí? com a subjectes, no? que reben aquesta violència, sinó també en els homes, no? que és com la part del problema. Sí? És a dir, escoltem molt, no? aquest missatge que el feminisme ens llança, no? ens volem vives, sí? I la pregunta també seria és, i com els homes volem a les dones? Les volem oprimides, les volem violentades, de quina manera les volem? Sí? I a la vegada, com ens volem nosaltres com a homes, no? com a grup, diguem, no? com sí? Què volem fer nosaltres, no? De quina manera volem sortir una mica també d'aquesta complicitat, no? Les dades són abrumadores. Sí, les dades de violència contra les dones són brutals, no? I quan les comencem a veure en perspectiva, no? ens podem donar compte que, per exemple, no? entre el 2010 i el 2019, no? que són com les dades que tenim com més consolidades, sí? Podem veure que han mort, no? Que han estat assassinades al voltant de 1.000 dones. Sí? Si us fixeu en les dades, aquesta diferència té a veure, no? amb les dades oficials del Ministeri que tenen a veure amb aquelles dones que han estat assassinades a mans de les seves parelles o persones que tenien un vincle afectiu, sí? parelles o exparelles, i les dades de feminicidi tenen a veure amb els assassinats, no? de dones, de violència contra les dones, no? de dones a mans d'altres homes que poden ser, doncs, una violació múltiple, que poden ser en l'àmbit de la prostitució, sí? que poden ser dones que han estat assassinades més enllà, no? d'un vincle íntim. No? Sí? Llavors, fixeu-vos, no? una mica la importància de començar a visibilitzar el tema de que darrere d'aquestes dades hi ha homes, també. No? No només hi ha dones que han estat assassinades, és a dir, l'any 2019, sí? per exemple, podem parlar, no?, de que van morir, no?, a mans de les seves parelles 55 dones, no?, que van estar assassinades 55 dones o 105, sí? I a la vegada podem parlar, sí?, de que a l'estat espanyol, en l'any 2019, es van crear 55 o 105 nous assassins, sí? Perquè el fet, no?, és que qui ha matat són aquests homes. Sí? Llavors, és com començar una mica també a canviar aquesta mirada, no? perquè si no sembla que el tema de la violència masclista, el tema de les violències masclistes, sigui només un problema de les dones. No? I amb aquest missatge, no? que pot generar com polèmica, no? pot ser una mica incòmoda, nosaltres sempre parlem això, no? de que les violències masclistes no és un problema de les dones, sinó és un problema dels homes que pateixen les dones. Sí? I aquí em refereixo a homes, no? des d'aquesta perspectiva de gènere. No? Crec que això és una mica important perquè és com posar el focus també amb la part responsable d'aquestes violències. Sí? Però no només quedar-nos en que els homes són el problema, sinó quedar-nos en que els homes som el problema i també som part de la solució. No? És a dir, contra més homes corresponsables en la lluita contra la violència masclista, més fàcil serà com reduir-la. ¿Vale? Llavors, estem una mica amb aquesta idea, no? de que la violència masclista és un problema dels homes que pateixen les dones, no? i que, per tant, són part de la solució i part del problema. D'acord? Llavors, nosaltres ara donarem molta importància a aquesta part més de la solució. No? Estarem una mica en intentar buscar solucions a aquesta problemàtica. ¿Vale? És molt important entendre lo macro. Sí? És molt important entendre que quan parlem de que la violència masclista és un problema dels homes, sí? no ens estem referint a homes en concret, que també podien fer-ho. Sí? Ens estem referint en un problema macro. Jo sempre recordo, no, a un amic meu quan parlaven, no, d'aquesta performance, no, de violador eres tu, no? i el meu amic se sentia com molt ofès. Sí? Era com, hòstia, Aaron, es que no todos los hombres somos, no también, que esto luego hablaremos, ¿no? también es importante, ¿no? No todos los hombres violamos, no todos los hombres, ¿no? Y decía, yo es que yo no violo, ¿no? Y yo decía, hostia, pues enhorabuena, muchas gracias, yo te agradezco mucho que no violes,
las mujeres lo van a agradecer mucho más, ¿sí? Pero que no se trata de que tú no violes en concreto, se trata de que hay un problema social con los hombres, ¿no? Como hay una problemática global, ¿no? Y es importante entendre lo macro y no quedarnos solo con nuestra propia experiencia y con lo micro, ¿sí? Per tant, a vegades tendim aquesta, no? a quedar-nos amb allò que jo faig, amb allò que estem passant al meu entorn i no poder veure més enllà d'això, no? Igualment, quan jo he posat les dades de violència, sí? Hem d'entendre que això és una cosa que passa aquí, però és una cosa que passa a nivell global, en el món, no? Per tant, hem d'entendre una mica quina és la situació macro, no? I d'on venim, sí? Per això moltes vegades utilitzem aquestes dues metàfores, no? La de l'iceberg i la de la piràmide, no? Són dues metàfores que són molt semblants, però que donen com matisos una mica diferents i que són interessants, no? És molt coneguda conceptualitzar les violències masclistes amb aquesta idea de l'iceberg, no? Amb aquesta idea de que hi ha violències que són més visibles, la punta de l'iceberg, no? Que és una mica les dades que jo he posat, no? Els assassinats, les violacions, les agressions sexuals, físiques, no? Allò que és com més visible i més explícit, sí? Però perquè puguem veure la punta de l'iceberg, sí? Hem d'entendre que hi ha una gran base que està coberta per aigua, que són invisibles, que són violències invisibles, i que moltes d'elles són violències més implícites, sí? Que no es veuen, que són com més culturals, no? Per això una mica la gran base de l'iceberg té a veure una mica amb allò cultural, té a veure amb el masclisme, té a veure, no?, amb el sexisme, amb la publicitat, amb l'humor, amb el llenguatge, no?, amb la invisibilització de les dones, la discriminació, sí? La feminització de la pobresa, el sostre de vidre, el terra d'enganx i fos, l'amor romàntic, no? Al final una mica té a veure amb el patriarcat, no? Té a veure amb la socialització de gènere en nens i nenes, sí? Aquesta última cosa, no?, també amb la metàfora de la piràmide es veu com molt bé, no? És a dir, perquè tinguem aquesta punta, no?, de la piràmide, necessitem una base, sí? I contra més gran és la base, que té a veure amb allò cultural, que té a veure amb el masclisme, amb els estereotips, sí? Amb els rols, contra més gran és aquesta base de la piràmide, sí? Més gran serà la piràmide, sí? Més a dalt arribarem, sí? I de fet, la punta de la piràmide es sustenta en la base. Per tant, si no canviem aquesta base, si no la reduïm, si no la fem més petita, no aconseguirem reduir la violència, sí? I a més, aquests nivells, no, cada nivell sustenta el següent, no? Per tant, podríem dir, no? Una frase així com un poco lapidària, sí? Però podríem dir que tots, no?, som corresponsables de la punta de la piràmide, que tots som corresponsables d'aquests assassinats de dones a mans de les seves parelles o d'altres homes. S'entén una mica aquest concepte? Sí? De fet, jo ara recordo, no, per exemple, el cas concret de, no sé si recordeu, no, que a Madrid una dona es va suïcidar a la Pegaso de Madrid, es va suïcidar fa un any o dos anys, es va suïcidar arrel de que un company de feina fer circular un vídeo d'ella de caràcter sexual, no? Una mica com per despecho, digamos, no? Com que ella no volia tenir relació amb ell, i ell, per fer-li mal, va començar a circular un vídeo d'ella, no?, amb un tema sexual, no? Llavors es va generar tota una història a l'empresa on altres companys d'homes li enviaven missatges, es ficaven amb ella, anaven al lloc de feina a assenyalar-la, sí? L'empresa tampoc va fer molt i aquesta dona va acabar a suïcidar-se, no? Clar, aquí és, qui és el responsable d'aquesta violència? Sí? Al final, qui és el responsable? Només el que envia el vídeo? Aquest home que va enviar el vídeo per violència? Els homes que han descarregat el vídeo l'han vist i l'han circulat? Els homes que s'han descarregat el vídeo i l'han vist? El que l'han descarregat i no ha fet res? No? L'empresa, o sigui, al final ja com una corresponsabilitat que no és tant a la punta de l'iceberg, sinó més a la base, no? O què està passant, no?, amb aquesta cultura de violació, no?, amb la pornografia, sí? Amb com els nens, els infants, no?, tenen accés a la pornografia. Ja no en pàgines web, sinó en el TikTok mismo, no? Uno puede ver vídeos sexualizados, no? Infants
de 6 anys, no? Veiem vídeos, no? De, no? Pues això, no? Pues lo que pasó con el tema de la sèrie esta, no? Del Juego del Calamar, no? Llavors, que tenen accés a aquesta cultura, no? Que sustenta una mica la punta. Sí? S'entén? Llavors, quan parlem una mica de què podem fer els homes per prevenir la violència masclista, doncs una mica estem parlant d'aquesta base de la piràmide. Estem parlant de la part més invisible de l'iceberg. Estem parlant de les violències més implícites. És des d'aquí, des d'on podem prevenir aquesta violència. Sí? No tant des de la punta, sinó més des de la base. Sí? Més des de la corresponsabilitat, més des de la complicitat d'aquestes violències. Vale? Per tant, no, amb aquesta campanya que es va fer a Sud-amèrica, que crec que va ser a Colòmbia, no, i que ha sigut una cosa que s'ha utilitzat molt a nivell mundial, no, podíem parlar, no, de que el masclisme mata, no, diguem que al final, no, la base, no, el patriarcat, el masclisme, és el que sustenta tota aquesta violència, no, com a mecanisme últim per mantenir l'estatu quo, diguem, no, per mantenir aquestes relacions de dominació i de poder. Clar, llavors, quin ha estat una mica l'antídot contra aquesta violència? Sí? Contra aquestes dades tan esferidores, no? Pues té a veure amb el feminisme, no? És el feminisme el que lluita contra aquesta violència, el que posa això sobre la taula, no? I amb aquesta quarta ola que estem vivint actualment, ja com un tema molt més de denúncia pública, no? De les violències que han patit aquestes dones, no? Amb el Me Too, amb el Cuéntalo, no? Amb aquesta campanya, no? del Machi-Ei, no? D'aquestes violències que estan anant, no? En espais de l'esquerra independentista o de l'esquerra progressista, no? Llavors, ja com una nova onada, no? De denunciar públicament sobretot aquestes violències sexuals que pateixen les dones, i que hi ha una tendència com a normalitzar aquest tipus de violència, no? I és en aquesta quarta ola on també posen, no, sobre la taula la importància de que els homes ens impliquem, no? I jo crec que sempre ha estat el tema dels homes, no? I la masculinitat prolant, no? Per al moviment feminista, però no és ara, és ara en aquest moment on clarament, no? Des del feminisme ensenyala als homes, no? La importància de que fem nosaltres alguna cosa, de que ens corresponsabilitzem, no? De la prevenció de la violència, de trobar la violència i que comencem a revisar què ens està passant, no? Jo no he comentat res, no? Però abans, no, de continuar també volia dir, no, que tenim molt poc temps, no? I que parlaré molt en brocha gorda, no? I llavors hi haurà conceptes que es quedin diluïts, no? O frases, no? Que seran com molt lapidàries i que tot té matisos, no? Entonces, tenia en compte que estem com en brocha gorda, ¿vale? Una mica per fer aquesta anàlisi del paper dels homes en aquesta problemàtica, no? Tan gran. Llavors, quina ha estat la resposta dels homes envers a les violències i envers el feminisme, no? Llavors, tenim com diferents reaccions també molt lligades a allò emocional, no? Llavors, tenim una reacció contrària, no? I més des de la ràbia, que és una mica el que Michael Kimmel anomena, no? Com els homes blancs enfadats, no? Que té a veure molt amb l'arribada de l'extrema dreta i que té de l'extrema dreta i que té molt a veure amb aquest discurs com més negacionista a la violència masclista, no? Contra el feminisme, termes com feminazi, no? I que fins i tot homes que estem, no, en el moviment també patim aquest tipus de violència, no? O sigui que és aquesta postura, no, que suposa el canvi, no, que suposa a la transformació i que suposa a la proposta del moviment feminista, no? Després també hi ha reaccions més des de la indiferència, no? Més des de, és un tema que jo no me meto, és un tema que jo no quiero ver ni escuchar, no? Llavors, des d'aquesta indiferència, el que fem una mica, no, és donar, no, és com posar més llenya al foc, no, d'aquesta part més des de la ràbia, sí? Després també trobem aquesta reacció de molts homes, que és una mica més des de la por. Una reacció que té a veure amb allò que es diu molt de no talment, no tots els homes som iguals, no tots els homes, que és una reacció com més des de la por, no? Des de prendre distància, no? Des de dir,
los machistas son estos, yo no soy machista, los hombres que ejercen violencia son aquellos que matan, yo, ¿saps? I moltes vegades amb discurs, fins i tot, com molt progressistes, sí? I al final és, és una postura que no deixa una mica posar la mirada a mi mateix, no? I que hi ha mida de masclisme, que hi ha mida de violència, com a mi m'intersecciona també la violència, no? Com un fet cultural, com un fet que té a veure amb el gènere, sí? Que té a veure amb el masclisme, que té a veure amb el patriarcat, no? I tots hem estat socialitzats en aquest àmbit. Per tant, a tots ens intersecciona la violència. D'acord? Crec que és un tema també important. La nostra postura, com ja entenc que us ho imagineu, no? Pues té a veure una mica amb una postura més de revisió, no? Més de posar-nos enfront del mirall, no? I revisar de quina manera ens hem construït com a homes, no? I de quina manera podem transformar aquestes masculinitats en altres masculinitats que siguin com més sanes, més positives, que siguin dissidents, no? D'aquests manaments de gènere, que ara després una mica parlem, sí? I des de la postura de poder acceptar, no? I donar-nos a compte de que els homes tenim poder, de que els homes tenen un lloc de privilegi, no? I que el patriarcat ens col·loca en aquest espai de privilegi i poder, no? I des d'aquí poder reconèixer això i poder renunciar també, no? Al privilegi i al poder, no? I aquí una mica té a veure també amb la resistència, no? Aquest canvi. Això, no? Pues parlem de masculinitats dissidents, desobedients, crítiques, etc. Sí. També aquesta postura dels homes envers el feminisme, envers la implicació en la igualtat o l'erradicació de la violència, podem quedar-nos, no? Amb aquesta idea del Russ Funk, no? que parla del contínuum de la implicació, i podem veure, no? Tot un ventall de possibilitats, no? De on els homes ens podem trobar en un moment determinat en relació al feminisme o a la igualtat, no? Per tant, tenim un grup, no? D'homes que segurament estan en una postura, no? Més oposada, que és el que parlava abans, no? O que poden ser obertament hostils, resistents o desinteressats, una postura més de desinteressats, més de desambivalència, no? Que van vacilant, que tenen curiositat, o que estan com muy abrumados i estan com paralitzats, sí? I una part dels homes que estan com més implicats en el tema, no? I fins i tot alguns, no? Pues estan en llocs per liderar també aquest moviment dels homes contra la violència i dels homes antipatriarcals, diguem, sí? Llavors, què és el que podem fer, no? Envers aquesta realitat, envers la violència, envers la discriminació, el patriarcat, no? Envers tot el patiment que estan patint les dones, no? I com els homes també ens afecta el patriarcat, què és el que podem fer? Pues tenim una proposta, una proposta de com seria també, no? Tot un procés, no? Per tal de lluitar contra les violències masclistes, tot un procés per intentar allunyar-nos, no? D'aquesta idea patriarcal i masclisme del que és ser un home, no? Del que és la masculinitat. Sí? Pues, bueno, és aquesta proposta incòmoda, no? De transformar masculinitat per fases. Sí? Són fases que no han de ser consecutives, sinó que es poden donar algunes en paral·lel, no? Però podíem parlar, no? D'aquestes cinc fases, el dispersar, donar-se compte, informar-se, escoltar, el treball personal i la renúncia, la responsabilitat que té a veure amb el fet i el posicionament públic contra el masclisme i contra la violència, no? Trencar complicitats. Si us sembla, anem a veure amb el poc temps que tenim, no? Anem a veure una mica aquestes fases, no? Que ens donaran com idees i eines de quin podia ser, no? Quina és la proposta d'un camí concret. Hi ha molts camins, no? Aquesta és una proposta nostra, sí? De quin seria el camí una mica per transformar la masculinitat, no? La primera fase, parlem del despertar, parlem del donar-se compte, sí? D'allò que ens envolta, sí? Parlem, jo utilitzo aquesta metàfora de Matrix, no? Del final, el primer que hem de fer els homes és donar-nos compte d'on estem vivint, no? I decidir
què pastilla volem prendre, no? Aquella que ens manté en el lloc de poder, de privilegi, i que ens fa que no ens donem compte del que està passant, no? O la pastilla que ens obre els ulls i que ens donem compte d'on estem, no? Això és important perquè normalment el grup que està en el lloc de poder i privilegi és difícil que es doni compte, no? És a dir, que aquesta metàfora, no? De difícilment el pez, no? Va descobrir l'aigua perquè viuen en l'aigua, no? Per tant, difícilment els homes descobriran el privilegi perquè vivim. Llavors hem de fer un esforç per donar-nos compte de com funciona el món, no? I el primer de tot és donar-nos compte de que vivim en una societat que és patriarcal, no? On les relacions socials estan estructurades pel domini de l'home, no? Una mica aquesta la definició de la Wikipedia que podeu trobar fàcilment, no? I com la seva ideologia inclou la valoració desigual entre els homes i dones, establint d'elles que són superiors i elles inferiors, un sistema d'opressió, sí? I la teoria del patriarcat va ser una de les primeres teories feministes, no? Això del patriarcat, que a vegades sona com un concepte una mica abstracte, no? I que no sabem molt bé com funciona, no? I com ho aterrem a terra, és fàcil, no? Veure, si analitzem la realitat, si analitzem el nostre entorn, serà fàcil descobrir, per exemple, no? Que el poder és patriarcal, no? Que la política, que qui mou el món, no? Està en mans dels homes. Sí? Aquí podem veure aquest G20, no? El 2019, no? Que després no s'han fet més, com la majoria dels homes, dels països més poderosos, en el sentit capitalista també, no? Que aquí també podíem debatre sobre el feminisme, el capitalisme, no? L'antiracisme i tot això, sí? Però bueno, com les grans potències del món estan liderades per homes, sí? Tret de dos o tres dones, no? Que estan per allà, no? Pues, sí, el poder polític està en mans dels homes, no? És gràcies una mica la imatge, en el sentit de que, no? El 2009 el G20, no? Es va reunir a Japó, no? I mentre la notícia era que mentre ells estaven decidint, no? El futur del món, les seves parelles, evidentment tots heterosexuals, estaven donant de menjar als peixos, no? És com una idea com molt simbòlica de com està una mica el món, no? I a més, fins i tot, no? La notícia, no? Ridícula era, no? O sigui, des del ridícul era: mira, no? Todas las mujeres, aquí un hombre, no? Dando de comer a los peces, sí? Era com, no? Com aquesta idea com més simbòlica, no? Però el patriarcat també el veiem a la religió, no? A líders mundials, no? De les diferents religions majoritàries, en l'economia, no? Que realment és qui mou el món actualment, no? Veiem com la riquesa està en mans dels homes, no? I per aquí van aparèixer alguna dona, sí? Però són les que menys, no? Per tant, el poder econòmic segueix en mans dels homes, no? També podem veure aquesta idea patriarcal, no? En l'art, en la cultura, per exemple, no? El 2016, la primera vegada que el Museu del Prado fa una exposició d'una dona pintora, específicament, no? Que va ser la Clara Peters. Llavors, això fa 5 anys, pràcticament, no? Llavors, veiem com encara la cultura és una cultura i un art encara patriarcal, no? En el llenguatge, en la família, en els usos del temps, sí? En definitiva, no? Veiem com el món, sí? És a dir, la idea que rebem els homes del món, no? És que el món està liderat pels homes i que els homes tenim poder i privilegi, no? Fins i tot podíem fer aquesta, no? Aquesta idea, no? De que si Déu, no? En totes les religions està significat com a home, sí? Si Déu és home, per tant els homes som déus, sí? És un, no? Podríem fer aquesta lògica filosòfica, no? Llavors, des d'aquesta idea, no? Vivim els homes en un espai, en un lloc de poder i privilegi, sí? I que moltes vegades això també podem encarnar en el cos, no? Aquesta campanya d'una noia que va ser al Twitter o en Instagram fa un par d'anys, no? De que una nena denunciava, no? Que com era possible aquesta diferència en la roba de nens i nenes, no? Aquestes accions de nens i de nenes, i quins eren els missatges que hi havia a la roba no? Que estaven fetes per nens i fetes per noies, no? Fixeu-vos, no? La bellesa, fixeu-vos a això
no? D'aquesta nena, no? Que senyora aquesta samarreta, no? Amb com un diamante, con arcoiris, no? I en canvi el dels nens, no? Eres un héroe, no? Sal de la caja, el desierto, l'aventura... Jo us recomano que feu aquest exercici, que vagis a H&M, us pongués a la secció infantil, la mireis bien, no? Normalment, pasillo en medio, derecha, secció niña, derecha, izquierda, secció niño. Digo secció niño porque si tú vas con tu hija, no? A la secció niño, vendrá alguien, no? Algún treballador o treballadora, et dirà, ei, t'has equivocat, a mi m'ha passat, t'has equivocat, això és la secció de nens, no? Que dius, bueno, pues si me gusta más, no? Esta, bueno, sí? Però és molt simbòlic a nivell corporal, sí? Perquè tu, quan tu transites per l'espai de l'H&M dedicat, no? A les nenes, tradicional, no? De cop entres al món de la fantasia, entres al món de los unicornios, que hasta donde sabemos los unicornios no existen, ¿no? Entonces entras en un mundo de fantasía, el mundo del tul, de las lentejuegas, del brillantito, ¿no? De los cupcakes, de los anillos, ¿no? Y era como una cosa como de cop, ¿no? Como si, ¿no? Como si parece energía, como si de cop, ¿no? Estás fatid, parles més fluixet, ¿sí? En cambio, cuando vas a la sección de los nens, de cop, ¿no? Tú entras y hay Spiderman, Iron Man, la patrulla canina, fuego, destrucción, dinosaurios, ¿no? Y de cop, un entra ya, ¿no? Y es comienza como a... Com a, no? Com a empoderar, com que entra una cosa així com molt violenta, no? Que tenen ganes com de rebentar l'H&M, no? Llavors, això, sí, això que estem parlant del patriarcat, això s'encarna en el cuerpo, sí? Perquè quan parlem de patriarcat, quan parlem de masclisme, no estem parlant d'una cosa que té a veure amb el prefrontal, no? Con la corteza, no? Más desarrollada del cerebro, sinó que té a veure amb el sistema límbic, té a veure amb el cervell més reptilià, té a veure amb el cos, amb les emocions, sí? I això ho encarnem en el dia a dia. Sí. Hi ha un sistema, una organització social que es basa en un sistema sexe-gènere, no? Evidentment, en funció del sexe de naixem, ens assignen un gènere, que és una construcció social, sí? D'allò que està bé per als homes i allò que està bé per a les dones. En un sistema molt bàsic i molt rudimentari de premi o castigo. Sí? Si com a home haces esto, vas a recibir un premi que és, ¿no? El poder, el privilegio, el reconocimiento de los otros hombres, ¿sí? Y si te sales de la norma, recibirás un castigo en formato de violencia, ¿sí? Y amb les dones igual, ¿sí? Amb aquesta idea, ¿no? Pues tradicional, ¿no? Los hombres son fuertes, dominantes, el tema de la sexualidad, videojuegos, deporte, dominación, impulsividad, no llorar, etcétera, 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 ¿no? Fins i tot fixeu-vos, no? Aquesta posició de la Jan Lluï, que és una il·lustradora, no? Que fa això dels tres estereotips, no? Quina és la millor arma dels homes, el silenci, i quina és la millor arma de les dones, les emocions, no? És com molt simbòlic, no? Aquesta idea, no? Llavors, el patriarcat se sustenta en aquesta divisió sexual del treball, en els estereotips, en els rols, no? Que genera moltes vegades, no? Aquesta segregació per sexe i aquesta divisió sexual del treball, no? Que té implicacions. Després parlarem una mica més de la socialització, sí? Fixeu-vos, no és només que el món estigui dividit en rosa i azul, no? Sinó és hacia on cargamos, no? És a dir, què és allò que té rellevància, què és allò que està reconegut socialment, sí? I tot allò masculí té un pes específic en el món, té un reconeixement molt més elevat que tot allò femení. I això, a vegades, no, també podia ser com una crítica al treball que hem fet, no? I al treball que hem fet moltes vegades amb les dones, sí? I amb les nenes, que l'hem dit, no? que per sortir, que per empoderar-se, per alliberar-se, sí? Al final el que havien de fer és fer el que feien els homes. Sí? I el que hem fet és una mica carregar, no? És a dir, sí, tu està molt bé, no? Que tu te liberes, però al final entra en la lògica masculina. I això podem veure també com les dones moltes vegades accedeixen al poder polític, no? Accedeixen al poder polític des d'una lògica masculina, des d'una lògica patriarcal, sí? No aportant, a mi m'interessa, no m'interessa més, no m'interessa solo que les mujeres entren al poder, sinó que les mujeres poden entrar al poder desde otra lógica diferente, ¿no? Y que puedan aportar al que ya sabemos una mica. ¿Sí? No sé si se entiende esta idea, ¿no? Que el trabajo no es només
no? Ocupar l'espai públic, sinó també és com ressignificar, no? Allò tradicionalment masculí i també posar en valor allò tradicionalment femení, allò que s'ha dit, no?, que era de dones, sí? Posar en valor i ressignificar. Posar en valor, per exemple, les cures i ressignificar aquestes cures, sí? Com entenem la cura? O com s'ha entès la cura tradicionalment, no?, que també podíem ressignificar-lo, sí? Clar, però no només estem parlant, no?, de que el món es divideix en homes i dones, no?, que posem més càrrega en tot allò masculí, no?, posar-li, sinó que vivim en una societat que és sexista i que és masclista, no?, i per tant tot allò masculí té molt més valor que allò femení. I és més, des de l'experiència dels homes, al llarg de la nostra trajectòria vital hem rebut missatges que ens diuen, sí?, que tot allò femení a nosaltres ens treu valor, que és un insulto ser mujer, sí? Que les mujeres són un grup de segunda, sí? S'entén això? Vale. Sí, eres una denaza, chutas com mi abuela, no? O aquest vídeo, no? Jo us convido a... No, no hi haurà temps de veure vídeos, no? Però us convido a que pugueu veure aquest vídeo de, creo que se llama ¿Cómo corren las mujeres? O ¿Cómo corre una mujer? Que és una campanya que van fer, no? I surten preguntant a noies i a nois ¿Cómo corre una mujer? No? I imagineu que fan això de com ridículo, no? Com, saps? I era com en quin moment correr com una mujer s'ha convertit en un insulto. Sí? Això és important perquè això és una experiència viscuda des de molt petit. No? Fins i tot, jo recordo quan feia grups de pares, feia grups de preparació a la paternitat, amb homes que les seves parelles estaven embarassades i ells feien aquesta transició a la paternitat, no? Hi havia com una cosa diferent, no? dels que anaven a tenir un fill, dels que anaven a tenir una filla, no? Que esto ya, luego, si queréis, lo debatimos, no? Però hi havia una cosa com parlaven, no? Jo els deia, vale, perquè si tu hija en carnaval, ¿sí? Decide ir de Spiderman, ¿tú cómo lo llevarías? Bueno, bien, algún día, hostia, pues me gustaría más otra cosa, pero bueno, Spiderman sí, tal, no pasa nada, está bien, puede hacer lo que quiera, ¿no? Y decías, ok, vale. Y si tu hijo varón, con 8 años, te dice que se quiere disfrazar de Frozen, ¿qué pasa? Y allá ya había una cosa diferente. Casomas, a nivel... de prefrontal, no sé com explicar-lo, però a nivell corporal hi havia una cosa que em deien que era com, és que no està bé, no? Com una cosa que no està bé, no està bé, com una cosa que ens treu valor, sí? Des d'aquesta lògica machista, no? De que els homes estan a dalt, les dones a baix, i que fins i tot a mi com a home, tot allò femení em treu valor, no? D'aquí s'entén també la resistència dels homes a incorporar-se a la igualtat, no? I obrir-se a altres aspectes que no tenen a veure amb la masculinitat tradicional, sí? Des d'aquesta lògica es pot entendre, no? Situacions com aquestes, no? És a dir, si vivim una societat patriarcal que diferencia homes i dones, que assigna un gènere concret, no? I ja veurem com és aquest gènere, sí? Perquè aquesta masculinitat assignada als homes, no? Té un component molt important de violència. Sí. Llavors, si tenim el patriarcat, tenim el sexisme i el masclisme, és lògic, és de sentit, no? que pugui aparèixer això de les manades o la violència vicària, no? En aquest procés de cosificació de les dones i en aquest procés de deshumanització de les dones. Sí? Si entiendo que para mí lo femenino es un insulto, que las mujeres no tienen valor, al final arribem a un punt de deshumanitzar les dones. Sí? Com pot ser en el cas de les violències sexuals múltiples o la violència sexual en general, sí? O com pot ser la violència vicària, no? Com aquests pares deshumanitzen a les seves parelles i als seus fills, sí? Exercint violència cap a les seves parelles o exparelles, cap a aquestes dones a través dels seus fills, no? Llavors, per mi té com sentit tot això, vale? Sí? Clar, com hem arribat fins aquí? Com hem arribat fins a aquest punt? Com hem arribat fins a la punta de l'iceberg o de la piràmide, no? Hem arribat per aquesta socialització de la gènere diferenciada, no? De com automàticament, no?
de forma binària i normativa en funció del sexe, el sexe entès, no? Com el que tinc entre les piernes, sí? Perquè la categoria de sexe podíem parlar i debatre molt sobre això, sí? Però bàsicament a brocha gorda, no? I en el concepte tradicional de sexe-gènere, sí, podem parlar de que en funció del sexe amb el que jo he nascut, també podíem parlar de les persones que són intersexuals, però bueno, en funció del sexe, no, que se m'assigna al néixer, sí, automàticament se m'assignarà tota una sèrie d'expectatives socials, tota una sèrie de rols i estereotips que jo hauré de complir si vull pertànyer al grup dels homes o de les dones, sí, i si no vull rebre violència. Vale. I això que comença des del primer moment, no? De que actualment continuem amb una necessitat imperant de que quan una dona es queda embarassada hem de saber sí o sí el sexe. A la meva mare li va passar, no? Era com, no, por favor, dime el sexo del bebé, porque si no, no sé qué le tengo que comprar. Porque si no, no sé cómo, ¿no? Cómo la tengo que significar, ¿no? Llavors, des d'aquesta lògica és molt simbòlic, no? Perquè al final el gènere, no? Aquesta construcció social del gènere en els homes tendeix molt, no? A la violència, no? Hi ha un component molt fort de la violència, i en les dones hi ha un component molt fort de la cura i l'imatge, no? Llavors, al final, no? És important, no? Com entendre aquestes implicacions, no? Dels estereotips i com a les nenes des de ben petites es estem sexualitzant i cosificant, no? I com els homes els estem preparant per la lluita. No? Llavors, i això a la porta de l'escola es veu clarament, no? La meva filla amb 4 anys, no? De cop, quan va començar P3, no havia fet escola bressol, comença a interessar-li el tema de si va guapa, si va ben peinada, si va de rosa, no? I com comencem a investigar, ens donem compte que, per exemple, la seva professora, a la porta de l'escola, quan entrava, a totes les nenes els deia que guapa vas, m'encanta tu peinado, vaya vestido, etcétera, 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 sí? I els nens això no li deien. Com a molt li deien que guai tu camiseta de Spiderman, sí? Per tant, no? Aquesta, o la meva filla, comença, no? A créixer amb aquesta idea de que el que, no? El seu valor personal no és tant allò que fa, allò que pensa, allò que sent, no? Sinó el seu valor personal està relacionat amb la seva imatge, no? I com comença a dir-me que no vol posar-se pantalons blaus, sí? Perquè les altres nenes es fiquen amb ella. Perquè li diuen que, jo vull de rosa i tu no, saps? Llavors, això una mica és amb el que encara estem, no? I com això va significant les experiències personals de la infància, no? I com a les nens, no? Es preparem una mica per aquesta lluita, per aquesta competició, per aquesta, no? Violència, amb aquesta possibilitat que els homes podem utilitzar la violència, no? Per resoldre els conflictes, per demanar coses, sí? Per fer allò que volem, vale? No sé si s'entén, no? Una mica. Òscar, si en algun moment hem de, no? El temps, no sé molt bé amb el temps que tenim, però bueno, potser 10 minuts més i anirem tancant, no? Llavors, amb aquesta idea de l'associació hem de pensar que amb les dones hem fet un treball molt important, sí? Les nenes es poden significar més enllà d'aquesta feminitat tradicional, és un treball que ha fet el feminisme, no? De posar en visibilitat diferents referents, no? I donar opcions. Les nostres nenes o persones socialitzades com a dones estan creixent amb aquesta idea de que poden fer tot el que vulguin fer i poden ser el que vulguin ser, sí? Luego se cuenta con la realidad, no? De los privilegios y el poder, no? Però de principi els hi donem opcions, no? Fins i tot Disney s'ha donat compte d'això i ha començat a fer princeses allunyades d'aquests rols més tradicionals, no? La Raya, la Baiana, la Brave, no? Marvel, amb aquesta idea, no? De posar sobre la taula i donar importància en el món Marvel a les superheroïnes, no? Bueno, no? Cada vegada com menys sexualitzades, etcètera, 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 no? Això no vol dir que encara hi hagi, no? Pues això, no? Com este chiqui park, no? Princeslàndia, este chiqui park para niñas, no? Donde celebran cumpleaños de una, no? En un spa, haciéndose masajes, crema, maquillándose, no? Disfrazándose de princesas,
Sí, que el fet no és demonitzar les princeses, el rosa, no? Sinó és de quina manera facilita emocions o no emocions i quines implicacions té tot això. Vale? Per tant, amb les noies hem fet, amb les nenes hem fet un treball important, no? I amb els nens què hem fet? Pues potser poc hem fet, no? Amb els nens, perquè continuem, no? Amb una socialització basada en la violència, basada en el poder, no? Basada en la sexualitat, no? Amb els mateixos referents, no? Que sempre, no? Jo, quan un nen diu que el seu referent és Iron Man o que el seu referent és Spider-Man o Hulk, al final és com, bueno, pues que és el referent de hace 40 anys, no? No hi ha hagut molt canvi, no? O amb aquesta imatge, no? Que poso aquí de, no? D'aquests dos, no? De Cristiano Ronaldo i Simeone, no? Que això té a veure amb, no sé si era la semifinal de la Champions de l'any passat o hace 2 anys, no? Quan Cristiano Ronaldo marca un gol i dice, ahí mis huevos, mis cojones, no? És lo que vale, no? I després a la volta del partit Simeone hace lo mismo. Llavors, quin missatge estem enviant als nens, no? Que aquí és una cosa de huevos, una cosa de, no? De ver qui la tiene más grande. És una mica, aquest és el nivell, no? De com estem socialitzant els nois, no? De forma general, estamos generalizando, no? Llavors, hi ha experiències concretes que poden ser com molt diferents, no? De fet, hi ha aquest tipus d'experiències, no? I anem avançant. Sí? I també és cert que, no? Que si mirem més enllà, no? Podem veure que això, aquesta maquinària continua, no? Fixeu-vos, no? Fins i tot podem anar com a arquetípicos, no? Masculins, és a dir, quan parlem, una cosa que hem fet, no? Quan parlem de la masculinitat, no? És com aquesta idea, no? Del macho alfa, no? I descriure aquesta masculinitat tradicional d'una manera molt concreta, sí. Però aquesta masculinitat es pot concretar en diferents homes, en diferents moments, no? És a dir, des de l'héroe, no? Des de l'actor, cantante, el poder polític, la música, el deporte, no? Des de l'acadèmia, des de l'intel·lectual, des de la televisió, no? Con esto de las tentaciones, tot això, no? Són diferents homes amb uns paràmetres des de la masculinitat molt semblants, sí? Per tant, és important que els homes ens donem compte d'això. I és important que comencem a problematitzar les masculinitats, entenent quins costos té les masculinitats per a la societat i per als propis homes, no? I aquí podem parlar de dades, no? Podem parlar del tema de les conductes de risc, del suïcidi, podem parlar, no? De les violències que exerceixen els homes més enllà de les violències contra les dones, sinó altres homes, assassinats, la delinqüència. Podem parlar del grup organitzat, podem parlar de les bandes, de nois adolescents, sí? Podem parlar, no? de les relacions afectives sexuals, a risc, podem parlar de molts problemes socials que tenen com a cara d'homes, sí? Com que la seva majoria són problemàtiques socials generades per als homes que entenen aquesta idea de la masculinitat, no? Com hem anat descrivint, no? Per això és important que comencem a parlar d'això. Per això és important que comencem a problematitzar les masculinitats. Per això és important que en el tema de la violència masclista posem aquesta mirada a la masculinitat, sí? Com un problema i com una solució, sí? Si seguim amb aquesta idees masculines, el problema es perpetuarà, i si comencem a canviar, no? I trencar amb aquesta normativitat de gènere, potser comencem a prevenir també la violència. D'acord? Bueno, després de donar-se compte, estaria molt bé que els homes comencin també a informar-se. Fixeu-vos, la fase 1 és llarga, i la fase 1 és com molt de temps, no? Però, bueno, no? Després d'aquesta fase 2, informar-se, escoltar, preguntar a altres homes, informar-se, obrir-se al feminisme, llegir, veure documentals, sèries, no? Sempre des de la no centralitat, no sent el centre, no? Que de fet és un poc incoherent amb lo de hoy, perquè avui, no? Els homes són el centre, no? I jo estic, no? Com ocupant l'espai públic des de la centralitat, no? Bueno, pues vivo con esta incoherencia i en part no s'entén aquesta necessitat de parlar d'això, no? I al final, una cosa que als homes ens costa sovint, no? Que té a veure amb escoltar, no? Sobretot escoltar les dones, quina és la seva experiència, no? I quina és la seva vivència i quina és la seva trajectòria vital en relació a les violències i al masclisme, no? Bueno, tenim dar-se cuenta, formar-se, informar-se, escoltar, no? I començar a fer una mirada interna, començar a fer un treball personal,
No? I aquí, en aquest treball personal, en aquesta mirada interna, tenim com dos treballs concrets, no? Perquè no només una cosa de la identitat, no només una cosa de ser, no? De decir, ay, los hombres nos pasa esto, el machismo también nos perjudica, con la igualdad ganamos todos y todas, ¿sí? Perquè moltes vegades podem caure, no?, amb una idea de, no?, autorreferencial, de lamentar les ferides, no? Això a vegades en els clubs d'homes ens passa, no?, que treballem molt, no?, des de la ferida, sí? Sinó que no només és treballar amb el tema de la identitat, no només treballar el tema de la masculinitat i com podem transformar aquesta masculinitat, sinó també poder treballar el tema del privilegi i del poder. Sí? Perquè si no treballem el poder i el privilegi, nosaltres podem canviar mucho, sí? Però continuem mantenint aquesta societat que és patriarcal i masclista. Sí? Per això podem trobar homes que mantenen relacions de poder jeràrquics i masclistes en espais, en principi, que són progressistes, sí? És a dir, i al final és com, no? Com, bueno, no? Com que jo puc mantenir el poder i el privilegio i, además, ara me permiten llorar, no? Pues qué bien, no? Que me permiten llorar i mantenir mi lugar en el món de poder i privilegio, no? Per tant, en aquesta mirada interna, aquest treball personal dels homes, sí? Hem de treballar el tema identitari, hem de treballar el tema de com ens afecta el masclisme, el tema de com podem canviar els homes, sí? Com podem transformar aquesta masculinitat, com ens podem deconstruir, transformar, això com el terme que voleu utilitzar, pues, cada una el que vulgui, sí? Però, a més, hem de treballar el tema del privilegi del poder. Sí? Bueno, amb aquesta idea del privilegi invisible, no? Bueno, de reconèixer invisible, jo sempre poso aquesta dinàmica senzilla, no? Que els homes ens posem a fer una llista de privilegis que tenim, no? En diferents àmbits, que nos pongamos allí, que nos concentremos en esto, sí? Per poder reconèixer el privilegi i que després també podem demanar aquesta mateixa llista a les dones, sí? Que les dones puguin fer una llista de quins privilegis tenen els homes. Llavors, quan fem aquestes dues llistes, segurament ens donem compte que la llista que jo he fet com a home, sí, és més curta de la llista que ha fet aquesta dona sobre els privilegis masculins, no? Llavors, segurament, ella, que és la part opressa, no?, que rep l'opressió i la dominació, té més consciència del privilegi dels homes, no? Per tant, hem de començar a treballar això, hem de començar a treballar amb el poder i el privilegi dels homes, no? Per poder renunciar o transformar aquest privilegi que moltes vegades nosaltres no escollim tenir aquest privilegi, però el mantenim. I també diferenciant el que és un privilegi del que és també un dret negat a les dones. Sí? És a dir, per exemple, el fet que les dones puguin anar, el fet que els homes puguin anar a l'espai públic amb seguretat per la nit, sí? no és un privilegi dels homes que vayamos, és a dir, ho podem conceptualitzar com a privilegi, no? Però si filem prim, no té a veure només amb un privilegi, té a veure amb un dret negat a les dones. Les dones tenen dret a anar pel carrer per la nit tranquil·les. Sí? Llavors, no és que els homes hem de renunciar a aquest privilegi d'anar tranquils, no? I ir tots insegures, sinó que, no? Que és que les dones tenen el dret d'anar tranquil·les. Sí? No sé si s'entén una mica també amb aquesta idea. Vale? I després una mica poder començar a desarticular aquesta idea, no?, de les masculinitats hegemòniques i desarticular els diferents eixos que té a veure amb aquesta masculinitat, no? Pues l'eix del poder, de la fortalesa, de la dominació, no?, que té a veure amb jo soc el centre, no?, té a veure amb l'androcentrisme, no? Jo tengo la relació, jo porto justícia, no?, jo soy aquí l'important del món, sí? L'eix 2, que té a veure amb la cura, no?, com els homes estem, des d'aquesta lògica patriarcal, estem absents de la cura, no? I això també té a veure amb de quina manera jo també em cuido, no? I com podem desarticular aquesta idea, no? Perquè els homes també ens incorporem a la cura. Però no tant com que els homes comencem a cuidar, perquè això ja ho fem. Segurament, actualment, en el nostre entorn, veiem homes que cuiden. El tema no és que puguem cuidar, sinó el tema és de quina manera els homes incorporem la cura com un aspecte propi de la identitat nostra, també, no? Des d'aquesta corresponsabilitat. Sí? Com poder tenir-ho com integrat, sí? Passat per al cos. Sí? Perquè si no és això, no? Si no que, és a dir, que, clar, jo com a pare puc canviar molts bolquers, sí? Però no és només canviar bolquers.
Sí, és, sinó, és saber en quin moment l'has de canviar. Saber que si, si la teva filla, no, si el teu fill o filla, el teu bebè, si porta dues hores sense canviar bolquer, pues empieza a pensar que en breve tocarà canvi de pañal, no? I no només saber quan s'ha de canviar el bolquer, sinó que és també on estan els bolquers, on estan les toalletes que utilitzem, on està no sé què, on està l'altre. Hay pañales? No. Hay que reponer pañales? No hay que reponer, hay que comprar. ¿Cuál es la talla del pañal? No, clar, és que no, no solo va canviar tot el pañal, sinó és tot un treball invisible, sí? Que moltes vegades els homes no estem fent. No? Per això les dones no només tenen una doble jornada laboral, sinó que també té això que es diu de la doble presència o la triple presència. No? De tenir que estar, no?, pensant en les cures constantment. No? Bueno, després tot el tema, no?, que té a veure amb el món intern, no?, amb les emocions, no?, com els homes ens obrim, no?, a les emocions, al món intern, no? I no, des d'aquesta lògica moltes vegades parlem, no?, de que els homes som analfabetes emocionals i a vegades no, és que no és cert, no? Perquè sí que hi ha una emoció que ens permeten sentir, no?, que és la ràbia, sí? El que sí que és cert que els homes tenim limitat, no?, l'expressió d'emocions que tenen a veure amb la vulnerabilitat, com pot ser el miedo, la tristesa, la inseguritat, no? De quina manera els homes ens obrim una mica, no?, aquesta experiència emocional, no?, i ens ajudem d'aquest missatge de los hombres no lloran, tu eres fuerte, no?, i que la raó està per sobre del món intern, no? Un altre eix relacionat amb el tercer, té a veure amb la vulnerabilitat i com els homes ens obrim amb la vulnerabilitat. Este és el gran, per mi, no?, el gran eix de quina manera els homes podem tocar la vulnerabilitat, ens podem mostrar vulnerables, sí? Podem estar allunyats d'aquesta idea, no?, d'omnipotència, no?, d'autosuficiència, jo puedo con todo, yo controlo, sí? Etcètera, etcètera, no? Aleix de la sexualitat, no?, i com els homes signifiquem també la sexualitat, no?, una sexualitat que habitualment, no?, és una sexualitat depredadora, basada en el porno, sí?, amb la prostitució, no?, el tema del consentiment, i aquí és molt important perquè actualment en el moviment feminista s'està donant aquest debat. El debat de la pornografia i el debat de la prostitució, sí, està en el centre ara mateix, no? I mentre les dones estan fent aquest debat, els homes continuem una mica, moltes vegades, absents, no?, d'aquest debat. És a dir, és com si no els interpel·lara. Sí? Per tant, des de homes igualitaris insistim molt, no?, en la importància de que els homes ens posicionem en relació a la pornografia, en com accedir a la pornografia, a quin tipus de pornografia veiem, no?, i quina revisió de la sexualitat hem de fer. Sí? Igual que en la prostitució, no?, el debat de, no?, el debat aquest pluralitzat, no?, entre regulació i abolició, sí? Al final també és interessant posar la mirada no només en les dones que estan en situació de prostitució o tarda i explotació, sinó també posar la mirada en els homes que bueno, con los puteros, diguem, no?, amb els homes que estan consumint aquesta prostitució, no? Per tant, el debat està també en quin tipus de sexualitat és la que tenim els homes, no?, i com la podem desarticular, desmuntar i anar cap a sexualitats que siguin més respectuosa, més empatia, no?, més des del desig propi i aliè, etcètera, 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 no? Penseu que cada eix és una xarra entera, no? Llavors, bueno, les estem anomenant, segurament jo en deixaré moltes coses, no?, però bueno, perquè es fem una idea, no?, de quin seria el camí, no?, per desarticular una mica aquesta masculinitat més hegemònica i obrir-nos, no?, cap a altres masculinitats, no? La homofòbia com un pilar bàsic d'aquesta masculinitat, no? Pensar que el primer insulto als homes, no?, és maricón, sí? La homofòbia és una cosa que està com inherent dins la masculinitat, no? I al final l'alternativa és, no?, obrir-nos a la diversitat de masculinitats, no?, masculinitats que siguin positives, dissidents, antipatriarcals, no?, una mica desarticular aquests eixos, no?, per visibilitzar diferents maneres de ser home, no? Aquí poso aquesta campanya de Gillette, no?, que pot ser com molt criticable, però supone a la vez también supone com un avance, no?, en el posicionament, no?, dels mitjans de comunicació.
L'alternativa no, no la tenim encara definida, l'alternativa. No, no sabem encara cap a on. Sí? El que sí que sabem és cap a on no volem anar i que volem construir, no?, una realitat d'homes diversos, no?, d'homes masculinitats que siguin positives, que siguin saludables, no?, i que estiguin lluny de la violència, sí? Que siguin antipatriarcals. Aquesta és la certesa. No? El com, ahí estamos, no? intentando construir maneres alternatives de ser home, no? Que siguin saludables i que no danyin, no?, a l'altra meitat de la societat, no?, del món. Bueno, una mica seria darse cuenta, informarse, trabajárselo a nivel personal, no?, i després agafar la responsabilitat de començar a fer canvis en les pràctiques, perquè no solo tiene que ver con cómo cambio yo, sino també com canvio en les pràctiques, no? I aquí el tema de la cura serà com fonamental, no? Com els homes ens col·loquem a les cures, no? I com incorporem la cura com un fet fonamental, no? És a dir, al final és una mica també, no?, el que l'ecofeminisme posa sobre la lleu, no? De quina manera posem les cures en el centre de la vida, no? I això significa una transformació del món, no? De com entenem el món, sí? Llavors, en responsabilitat fem canvis en l'entorn públic, no?, en les pràctiques, i finalment, no?, una última fase seria de quina manera els homes ens posicionem públicament contra aquestes violències, no?, per trencar la complicitat masculina. Perquè al final un missatge que nosaltres també utilitzem molt, no?, és que el silenci ens fa còmplices. El silenci dels homes en les violències masclistes ens fa còmplices d'aquells homes que estan exercint violència. No? Recordeu una mica, he començat amb aquesta idea de la piràmide i de l'iceberg, no? I de que allò que sustenta la piràmide, la punta de l'iceberg, la punta de la piràmide, sí, al final és, tots els homes són corresponsables d'això que està passant, no? Perquè els homes és important que es puguem posicionar públicament contra les violències. I aquí posava aquesta campanya, no?, que és d'Uruguai, Canvia el Trato, que és una sèrie de vídeos, no?, on hi ha homes que exerceixen violències de diferents tipus, no?, i de diferents intensitats, i com altres homes es posicionen contra aquesta violència, no?, i deixen de ser còmplices de la violència. Per exemple, no?, què passa amb els grups de WhatsApp? Sí? Quants homes ens posicionem públicament en grups de WhatsApp en contra d'aquests missatges masclistes que els rebem, d'aquests vídeos pornogràfics, d'aquestes coses, no? O com quan jo surto de festa amb els meus col·legues, sí? I tinc un col·lega que li toca el cul a una tia, que no sé, no? Que hi ha una noia que, no?, que va superborratxa i el tipus està ahí insistiendo perquè entén, no?, que aquesta dona, no?, la podrà violar, sí? Llavors, de quina manera jo em posiciono públicament en contra d'això, no? I sí, no és tant el tema de ser héroes, no?, sinó d'un posicionament públic crític, no?, i deixar de ser còmplices amb aquest tipus de violències, no? Perquè sabem, no?, que la majoria dels homes no exerceixen violència masclista explícita. Implícita, segurament, tots nosaltres l'estem exercint, no? Per tant, és important fer aquest treball de revisió i de posicionament públic. Sí? I jo volia acabar una mica, no?, amb aquesta idea de, no?, per finalitzar, de si els homes, si els homes podem ser feministes o no podem ser feministes, no? I volia acabar amb aquesta frase que a mi de la Kelly Temple, no?, que em sembla com molt interessant, no?, que és més enllà del debat si els homes o no poden ser feministes, no? Jo em quedaria amb aquesta frase, no?, de que els homes que queren ser feministes no necessiten tenir un espai en el feminisme, sinó necessiten tomar l'espai que tenen i fer-lo feminista, no? Per tant, amb aquest missatge acabaríem, no?, i amb aquesta idea de que és important que els homes ens posicionem públicament contra la violència i que els homes comencem a sortir al carrer delante de la barbarie de les violències machistes, no? Així que crec que és el moment de posicionar-nos i és el moment de corresponsabilitzar-nos amb la lluita contra el feminisme i la lluita per la igualtat de gènere o la justícia de gènere. I amb això crec que ja seria com suficient per avui, no? Penseu que cada xerrada, o sigui, que cada cosa que hem estat parlant avui
ens donaria com per hores i hores de debat i de reflexió. D'acord? Així que molt agraït per l'espai i per l'escolta. Bueno, bona tarda, Ara. Què tal? Hola, Òscar. Bueno, agraït-te doncs aquesta explicació que bueno, perquè tenim un temps concret i al final el YouTube i les xarxes socials tenen un tempo també de perdre d'atenció i que fa que la presencialitat guanyi coses i aquí en aquest tema del mòdul telemàtic nos guanyen potser que arribi més gent, però és veritat que com que en tenim uns tempos de que la xerrada sigui com més profitosa, per dir-ho així, no? Així que, bueno, moltes gràcies a Aaron Fernández, també a l'entitat AIG, que jo crec que continuarem fent coses molt interessants. I només a la persona que ens estiguin veient, recordeu-vos que el dia 25 fem la lectura del manifest a les 6 de la tarda a la plaça de l'Ajuntament i el dia 25 tindrem també al canal YouTube una xerrada on Faina Betancourt, que va ser participant de Gran Hermano 2, i també participa en alguna xerrada sobre la violència masclista i bueno, doncs us aprofitem per convidar-vos a participar de la manera que convindreu. Moltes gràcies i una gran abraçada. Aaron, moltes gràcies per tot. Moltes gràcies, Òscar. Moltíssim, amics. Ens veiem. Adéu. Adéu, gràcies. Gràcies.